I jo crec que una mica també aquest concepte més transversal, més global del que és la creació, és molt enriquidor i és molt necessari. Soc una femme fatal. On són les dramaturgues, que és un tema que ens interessa molt a l'AFEC, a l'Associació d'Escriptors, perquè realment és un tema que no se'n parla prou, no se'n parla prou. I el que volem és pues, fer els passos necessaris perquè això tiri endavant i perquè realment, o sigui, cada vegada tingueu una mica més de més audiència i més de tot. Encara que aquestes dues, déu-n'hi-do. Perquè tinc dos ponents fantàstiques avui, estic molt contenta perquè m'han tocat, temes boníssims. Sí. La Teresa Urroz, per una banda, que és, bueno, és actriu, és directora, és escriptora també, i després també la creadora, la responsable d'un munt de projectes molt importants, entre els que destacarem avui en tu parles més de les descabellades, sí. I ella parlarà una mica més de la vaca, vale? Però en realitat les dues són responsables d'un munt de projectes superinteressants. Això per tocar fa part de Teresa, que vull que elles dues també parlin de la seva experiència, de la seva trajectòria, de la seva experiència, de com veuen el panorama de dramaturgues i de quina és la seva particular experiència, que això és que, des d'un punt de vista és quasi el que més m'interessa. I per part de la Cristina Serrà, pues, el mateix, ell també és actriu, també és escriptora, també és dramaturga i també és responsable, en aquest cas ha escrit un llibre molt interessant sobre el projecte Vaga, que és el que vull que també parles avui. Vale? Vull que no, el que ens uneix i que ens porta cap aquí és el teatre, no? Quan es parla de dramaturgia estem parlant de la base del llarg i de la creació, no? I llavors, bueno, enganxant el que tu deies, realment jo crec que la meva experiència, com la de moltes, crec moltes actrius, moltes creadores, sí que sempre ha estat una mica una carrera d'obstacles. No vull dir que això sigui dolent, sempre crec que ha sigut bastant emocionant, vull dir que requereix esforç, que requereix determinació, que requereix moltes coses. Sempre dic que no només estar en el teatre qui té talent, sinó qui té perseverància i de paciència. Al cinema sempre diuen ens paguen per esperar. I és cert que a vegades has d'estar allà i continuar i continuar. La dramaturgia, en el meu cas, va néixer d'una forma molt espontània, perquè quan jo vaig decidir deixar l'escola, treballar, jo soc mestra d'estudis i de professió, que vaig exercir bastant de temps, i en un moment donat vaig dir, el meu és el teatre, ho vaig tastar i el verí del teatre se'm va apoderar i vaig dir que havia de continuar per aquí d'una manera realment seriosa, vull dir, deixant tot i dedicar-me al teatre. I el primer que va sorgir va ser la necessitat d'escriure les meves històries i de plasmar-les, no?, en un escenari. Mira, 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 escucha, mira. Susto! Mastectomia, quimio, ràdio, oh! Jo crec que el teatre ha de trencar barreres. El teatre, per mi, la meva opció personal, ha de tenir un sentit transgressor molt important. I una de les parts més transgressores és trencar aquests espais tancats que és el lloc, el temple del teatre. El teatre ha de sortir al carrer, ha d'arribar a la gent que normalment no va al teatre, que no el coneix, i el teatre ha d'arribar a les seves vides. Jo penso que el teatre ha d'estar, això ho pensava des dels començaments. El teatre ha d'estar de ple a dins de l'educació, sí. Perquè no és una professió, és una eina de creació, de creativitat, d'expressió, de desenvolupament, de creixement terapèutic. És molt. Parlo de teatre, podria parlar de la música, l'art en general, però parlem del teatre. Això que deia ara la Teresa, jo estic completament d'acord que el teatre és una eina de transformació social i també personal. Jo ho he estat molt en el meu cas, per exemple, perquè a mi m'ha servit molt per apoderar-me en moltes coses.
Jo, clar, quan tu abans deies dramaturga, jo per mi crec que és molt atrevit dir que jo soc dramaturga, en absolut. Ara sí que començo a fer minutos, però realment ha estat un procés de molts anys. Fixa't que, bueno, jo soc nouvinguda, no? En el món del teatre farà uns 9 anys que hi estic més o menys vinculada. I en realitat, per mi ha estat tot un procés de validar-me amb moltíssimes coses. Jo, el meu vincle amb l'escriptura va començar des que era molt joveneta, perquè jo necessitava escriure'm perquè necessitava treure tot allò que jo tenia dintre, a més era una nena molt tímida, i per tant necessitava escriure-me-lo tot per poder tenir una eina d'expressió i de treure tot allò que jo necessitava. Bé, uns albergs... Explica'm una mica què és una narradora, Una narradora oral, bueno, és una persona que narra històries, no? De manera professionalitzada sobre un escenari. I llavors té, diguem-ne que vindria a no tenir el que s'anomena la quarta paret, jo crec que tot i que el teatre cada vegada té menys quarta paret, no? Però la narració no la té, la narració és molt directa, és molt tu a tu, és molt pròxima fins i tot físicament, no? I com a narradora tu narres des de tu, no des de cap personatge. Llavors et poses nua i la història flueix a través de tu, no? Sense necessitat ni tan sols de memoritzar-la. Simplement saps la història i la vas canalitzant, no? I la vas narrant. I d'aquesta manera vaig arribar a Projecte Barca. És portar la creació, però de manera activa, no? De posar-la sí, sobre un escenari, no? De fet, primer van ser les dramaturgues, però a poc es van incorporar de ser actrius i directores, perquè a més la idea no només era tenir l'arxiu i la biblioteca, sinó posar en escena i fer projectes que donessin visibilitat a la escènica amb totes les seves variants. Sí, sí, sí. No, no és lògic, Parles també tu una mica de Les Cavallades, com va sorgir el projecte? Les Cavallades és més jove, va néixer en el 2011, i va néixer d'un altre fill, diguéssim, que no l'he anomenat fins ara, molt interessant, que és el fracàs. El fracàs crec que també és un gran motor creatiu i de tot tipus a la vida, no? Llavors, el fracàs va ser que amb l'altra fundadora, que es diu Isabel Díaz, que no ha pogut estar aquí, doncs ens vam inventar muntar un cabaret. Vam fer un cabaret molt boig. Només vam fer un videoclip del cabaret, sortia un transsexual, sortien totes dones, tots així molt amb perruques, i la idea era que quan s'acabava el número musical tots es treien la perruca i estaven calmes, diguéssim, i s'explicava després a l'obra de teatre que eren dones que estaven fent tractament de quimioteràpia. Aquesta era la idea, vam fer el videoclip, vam demanar subvenció, no ens vam donar res, la cosa es va començar a morir, va passar moltíssim al teatre, no? Que hi ha moltes idees, però hi ha moltes, que es queden al calaix o que definitivament moren, no? A l'intent. I d'aquesta mortandat va haver una resurrecció i va ser la convocatòria que va fer l'obra social de la Caixa. Mira, la Caixa que ens ajuda. Doncs la Caixa va fer una convocatòria que era de projectes artístics amb contingut social. I aquí amb la Isabel s'ha recollit la meravellosa idea de donar-li la volta totalment i fer un plantejament d'activitat teatral amb dones reals, amb experiència real, no actrius que feien de malaltes en càncer, sinó amb dones reals, amb experiències reals, i a partir d'aquí crear tota una dinàmica amb el teatre. I així va néixer Les Cavallades. No és cert que l'autor, l'autora, sigui no, el déu de l'obra, ni la directora, no, perquè com tu dius, n'hi ha molts passadissos, hi ha moltes coses que transitar fins que l'obra no arriba al públic. No sé més si tant, i què faig aquí? On vull arribar? Si estic hospital! De provar fins i tot tot el procés, no?, de generar una obra de teatre o una peça teatral, no?, des de la creació del text fins a la interpretació, a la direcció, la producció, vull dir que ser una vaca també implica, no?, conèixer com és tot el procés de generar una peça de teatre, no?,
una peça artística, una peça escènica. I això ha estat molt enriquidor, perquè a vegades a l'associació han vingut actrius que han acabat fent de directores escèniques, no? I, o que s'han atrevit, no?, amb la dramaturgia, o dramaturgues que han interpretat, o performers que també han provat d'altres disciplines del teatre, i ens hem barrejat amb moltíssimes professionals, i això ha permès, no?, que tastem també moltes disciplines, i ens ha implicat moltíssim, i també ha provocat que s'hi haguessin coses molt interessants. Important del projecte Descabellades és el gran canvi que va fer a partir del 2016. Descabellades va sorgir d'aquesta cosa boja de treure's la perruca tal, no? I molt en relació al món del càncer, no? Dona i càncer. Però a partir d'una relació meravellosa amb un gabinet de psicòlegs que es diu CIPAIS, que treballen amb molta gent de la diversitat funcional i altres malalties cròniques. Vam tenir com un intent meravellós amb ells i molts pacients, moltes pacients seves van començar a venir descabellats i es van proposar d'obrir l'espectre, o sigui que no fos només dones amb càncer, sinó amb un altre tipus de malalties. Que vinguessin també altres malalties, que també es necessita un suport. Exacte. I tenir un objectiu artístic fantàstic. Exacte, vull dir que diguéssim que l'objectiu que nosaltres podem tenir, doncs... I que més molt terapèutic, no? És molt terapèutic, a més a més. Sí, i llavors, clar, primer vam pensar, oi, ara com ho gestionarem això, no? Perquè és com una... Però clar, hem entrat en un univers divers, que dic jo, no? Una mena de cosa tan diferent i a la vegada tan complementària que jo crec que el projecte ha fet un salt qualitatiu, no?